L'AVA és una entitat sense ànim de lucre que està vinculada a la Corporació Maresme Selva, en aquest cas a l'Hospital de Calella, que té diversos programes assistencials per donar suport i ajut a persones i famílies que tenen un problema de salut. Aquesta gent, si no vindria aquí, es quedaria en casa. I això, clar, alimenta una miqueta la depressió que alguns poden tenir i empitjora el seu estat clínic. Le voy a hacerle Un va dir, esta és mi família. Jo aquí estic integrat. És algú on estic integrat. Això mateix te dona un valor immens. Aquesta visió, moltes vegades del patiment, fa que tornis una mica més humil i més agraït amb les coses que m'ha tocat viure a mi. Jo amb ells el que els hi puc aportar són els meus coneixements i després a vegades que m'han d'aguantar una miqueta el caràcter que tinc una mica espitós. Lo siento mucho por ti, pero estás nombrado el coronista oficial. Crec que hem aconseguit tenir una bona unió i un bon tàndem. Somos un equipo de coña. L'AVA, més o menys el 95-96, va tirar endavant la germana Dolors Pujol amb el senyor Joaquim Pedemonte. Van començar a estructurar la gent voluntària que anava a l'hospital, amb la gent gran, es va començar a estructurar aleshores. Busquem dintre dels nostres voluntaris un perfil molt concret, tenint en compte que estem tractant amb persones que es troben en situació de vulnerabilitat i exclusió, pel que el que fem és un procés molt estricte, amb una formació inicial, després fa un acompanyament amb un voluntari veterà i un cop al mes, durant tot l'any, es fa una formació continuada, professionalitzada i per poder adquirir totes les eines necessàries per poder desenvolupar la seva tasca. M'havia dedicat a fer partides de dòmino. Ells el que em deien és que en aquella estona que estaven allà no se'n recordaven que tenien aquella llaga al peu o aquella altra cosa i que només els hi faltava el cafè, la cervesa i el cigar per sentir-se persones normals que estaven en un cafè. Principalment el que fem és un acompanyament psicològic, donar suport a les famílies des que es dona el primer diagnòstic i al llarg de la malaltia en les diferents fases. A vegades ja no és només el psicòleg, sinó la gent també que està cuidant, que ha passat experiències que tu no has passat i m'ajuden a entendre una mica més el comportament dels meus pares. És un projecte que neix per donar resposta a la voluntat manifesta de molts pacients de restar els últims dies de vida a casa seva. Dona suport als pacients i a les seves famílies amb 2 treballadors familiars. Aquest projecte és pioner perquè fins ara mai s'havia hagut una col·laboració tan estreta entre una entitat del tercer sector i una entitat pública. El nostre leitmotiv són les persones que ho necessiten. I a partir d'aquí, doncs, el que podem ensenyar a la societat és que hi ha una pila de persones que donen del seu temps per tal de fer aquesta activitat. Simplement jo penso que tothom hauria de donar una mica del seu temps a la societat. I com que penso que s'ha de fer, ho faig. Si quasi bé t'ho podria dir per poder dormir tranquil, simplement.